Bona tarda, són les 3, us parla Eva Catalán. Brussel·les ha celebrat les mesures concretes de l'executiu espanyol. El portaveu d'Assumptes Econòmics de la Unió Europea, Amadeu Altafaj, creu que les noves mesures confirmen la determinació de Zapatero per seguir endavant amb l'agenda de reformes i recuperar la confiança als mercats. De fet, la borsa ha respost de manera positiva a les noves mesures. A 3:15 de la tarda, l'IBEX 35 ha avançat més d'un 4%, sobrepassant els 9.600 punts gràcies a l'optimisme dels inversors. I el Partit Popular promet que dialogarà amb Convergència i Unió per construir la recuperació econòmica. Nosotros vamos a construir, vamos a estar en lo real, vamos a dialogar con quien tengamos que dialogar, vamos a ceñirnos a lo que dijo nuestro programa electoral y todo eso lo vamos a hacer desde la convicción de que Cataluña tiene un papel muy importante, yo diría decisivo, en la recuperación económica de toda España y que desde luego es posible que allí, como en toda España, vuelvan tiempos mejores para todos. Aquest és el missatge que el líder del Partit Popular, Mariano Rajoy, i la presidenta del Partit Popular a Catalunya, Alicia Sánchez Camacho, han llançat des de Madrid. Des del PP asseguren que es mantindran fidels al seu programa electoral, però buscaran ponts en matèria econòmica amb Convergència. Mariano Rajoy veu en els resultats un aval al seu lideratge i al discurs de la seva formació a nivell de l'estat espanyol. Sánchez Camacho ha recordat que davant un PSC debilitat, amb una crisi interna i sense un projecte polític clar, el Partit Popular s'erigeix com l'única força capaç de capitalitzar el sentiment no nacionalista i la defensa d'una Catalunya constitucional. Albert Rivera lamenta que la llei electoral hagi penalitzat la seva formació, que no ha augmentat en escons. Ciutadans va començar la carrera electoral amb l'objectiu d'aconseguir grup propi al Parlament i, tot i augmentar el nombre de vots, no ha vist incrementat els seus 3 diputats. Albert Rivera no ha dubtat a carregar contra el sistema electoral. La llei electoral fa que el nostre partit, tot i haver crescut, no hagi traspassat aquest creixement amb número d'escons. Per tant, nosaltres ara, molts entendran per què alguns no volen canviar la llei electoral. Dic perquè a Catalunya portem 8 legislatures sense una llei electoral que els partits nacionalistes mai han volgut fer. Per cert, que la direcció de reagrupament té previst reunir-se a finals d'aquesta setmana per decidir el futur del seu projecte polític després de quedar fora del Parlament. Els dos activistes pro-saharauis, Isabel Terraza i Antonio Velázquez, continuen amagats a la llum i temen per la seva vida. La catalana Isabel Terraza ha confirmat que el govern espanyol està gestionant ja la seva sortida al Sàhara Occidental. Terraza ha qualificat d'indignant l'actuació de l'executiu espanyol davant del conflicte. Són declaracions al programa El Petit Tas de Som Ràdio. Jo vaig parlar l'altre dia per primer cop, el dissabte vaig parlar per primer cop amb la ministra i li vaig transmetre tota la meva ràbia, tota la meva indignació per l'actuació tan passiva, tan indiferent davant d'un genocidi que està fent el règim del Marroc al poble saharaui, que realment hi ha un extermini. Estem parlant de que estan exterminant a un poble, el poble saharaui, i que encara no ha fet res per aturar aquesta massacre. L'activista Isabel Terraza ha detallat la situació d'emergència internacional i demana la intervenció immediata de la comunitat internacional per aturar la massacre que asseguren s'està produint a la llum. Continuem aquí amagats i fem el que podem per transmetre les informacions que ens van arribant, que la veritat que són molt greus, no? La situació aquí continua sent molt greu. Encara estan entrant per la força a les nits a les cases i estan golpejant a les persones, torturant-les, i moltes moren víctimes d'aquestes tortures. Canviem de tema. Ferrocarrils de la Generalitat manté tancades des de les 12 del migdia i fins a les 4 de la tarda totes les estacions de les línies del Vallès i Llobregat-Anoia amb motiu de la vaga dels treballadors. Com que no s'han dictat serveis mínims perquè l'aturada no es fa en hora punta, la direcció de l'empresa ha decidit tancar les instal·lacions per motius de seguretat. El servei s'ha de reprendre amb normalitat a partir de les 4 de la tarda.